que des de la cooperativa Mas Pujol som productors d'oli des de fa més de 100 anys. Abans érem molts productors, ara cada vegada som menys productors, però portem les mateixes olives. És una feina que es neix amb ella, és una feina que hem viscut tota la vida. Pensa que les nostres mares ens donaven el pit sota l'oliver. Tenim un oli molt gustós, un oli molt bo, un oli que és ideal per menjar amb amanides, amb pa amb tomàquet, un oli que per cuinar és boníssim, que creix a la paella. Des de la cooperativa Mas Pujols, cada any fem una festa de l'oli perquè pugueu tastar aquest oli. Fem un pa amb tomàquet, un pa torrat, amb unes sardines. Podeu tastar la botifarra aquesta del poble, que és molt bona també. Convido a que vingueu a tastar aquest oli, a fer un bon esmorzar